No puc escoltar gaire Wagner. Començo a sentir la necessitat urgent de conquerir Polònia. Jo això ho sé. Ho saps tu, Pau? Un tuit del Pol Soler. No. No? Crec que no, però jo... No, jo no ho he dit, És un tuit això, del Pol... No, és broma. És una frase d'un músic que no es coneix com a músic, es coneix per altres facetes, però també és músic, que és Woody Allen. Ah, molt bé. Woody Allen va dir aquesta frase no sé quan. Volia conquerir Polònia. Que si escoltava Wagner sentia la necessitat imperial de conquerir Polònia. Però és jueu. Woody Allen. Fot pinta, no? És que ara no ho dic amb puny, em sona que sí. Pot ser. Igual no, Sí. Però... Aquest home té una mica d'ixos, també. Ha fet alguns comentaris sobre Wagner hi ha una altra cosa, que això és per tota l'audiència. Sí. I es diu que al món hi ha dos tipus de persones. Aquells a qui agrada Wagner i els que encara no saben que els agrada Wagner. Que maco. Us agrada Wagner? Comenteu els comentaris o escolteu Wagner perquè segur que us agradarà. Sí. A veure, aquesta frase molt bé avui. Està bé, bastant bé. M'ha agradat. Però entrem en matèria. Entrem en matèria, va. La gente sencilla, la gente común, la gente honrada, tenemos el poder. ¡Vamos! Sabeu què és això? Sí, no? Què és això? El run-run de l'Ada Colau. El run-run de l'Ada Colau. Jo no sabia això. Sí, és un tema que... O sigui, sonava a APM, però no sé... No. Sí, jo l'havia sentit a l'APM, però en plan, no fet per l'APM, però el posaven a l'APM. Va sortir a l'APM perquè mereixia ser mostrat a l'APM. Això no sé com va sortir, si ho va demanar l'Ada Colau o un paio que va descobrir l'autotune el 2015, va dir, hòstia, Ada, mira, tinc una cosa molt bona que et farà guanyar les eleccions municipals segur. Van fer aquesta cançó. La veritat, la cançó molt, I el tio que va dir et farà guanyar les eleccions no es va equivocar, tampoc. No es va equivocar. No sé com van quedar aquell any, però efectivament la Colau va acabar sent alcaldessa. Llavors, més o menys, sabeu de què pot anar el tema d'avui? Pues de cançons de campanyes així guais. Bueno, recordeu l'autotune. Podria anar a l'autotune o de cançons de campanya. Algun any vam fer cançons de partits polítics, no? Himnes de partits polítics, però no, avui farem... Avui analitzarem una mica les incursions que han fet alguns polítics catalans i algun d'espanyol. Escoltem el següent àudio. Puja, que això és guapo. Escolteu la veu aguda. Que és com una mica d'alegre o valenciano. És molt divertit. O sigui, aquí està cantant la Montse Castellà, que és aquella abrenca que dona molt la turra, que és com molt indepe, i està acompanyant, la Montse Castellà l'està acompanyant la Laura Borràs. Sí, no? Efectivament. És la Laura Borràs que, ja veureu, tornem a escoltar-ho perquè és molt divertit. A veure. La de dalt és la de dalt. Imagineu-vos la Laura Borràs com ho està cantant, això. Jo me l'imagino amb els ulls tancadíssims, saps? Fent aquells moviments de cap. És que és supercutre. Desafinant una miqueta, Té algun tipus de vincle amb la música, la Laura Borràs, o no? Com? Si té algun tipus de vincle amb la música, la Laura Borràs. Jo crec que pel que sentim no. Sí, que millor que no cantés en públic, que aquest crec que és el seu únic vincle. Però vaja, hòstia, hi ha un moment del vídeo en què la Laura Borràs fins i tot s'adona que hi ha alguna que no funciona i fa aquella cara de cara de uah, per què m'heu fet fer això, no? Audiència nacional. Anem al següent. Aquest és prou divertit també. Cuando pienso que son ya las 11:00, yo que sé, lo más tarde a las 10. L'identifiqueu, no? Coño, aquesta veu se hace un és espanyola. frito. ¿Dónde se habrá metido esta mujer? Pablo Iglesias? Sí, és el Pablo Iglesias. Vecina, És que no enquadrarem el tipus de cançó. No, és com una cançó molt... que no hauria de cantar ell, clar. no? Ell ha de cantar cançons de músics xilens i aquestes coses friquis, no? Doncs aquesta cançó la va cantar amb el Pablo Motos, a l'Hormiguero. Ara no és fan de la seva devoció, però en aquell moment el Pablo Iglesias va considerar que era interessant guanyar espais publicitaris de l'Hormiguero. Total, i en aquest àudio jo també m'imagino el Pablo Iglesias allò
amb aquesta veu, saps? Sí. En plan, no. Movent ser molt... Està tocant la guitarra, també. Ell, és que Pablo Motos té una guitarra darrere que cada cop que algun convidat o el que sigui diu la cançó no sé què fa, es gira i pam. Veu Will Smith, efectivament. ai vaya torito. Sí, no, hi ha un munt de vídeos de l'Hormiguero que es podeu recuperar i són espectaculars de gent random cantant anglesos que canten cançons espanyoles. Doncs amb el Pablo també hi ha el moment en què clar, tots dos es diuen Pablo. Amb el Pablo Iglesias també i el Pablo Motos hi ha algun moment que diu espera, te sigo. Agafa la guitarra i altra vegada. Has dit que el Pablo Iglesias portava la guitarra a casa, és la pregunta. Sí. És a dir, allà va dir, no, hi haurà un moment de l'entrevista on agafaré la guitarra i... Sí. Molt bé. Ell allà va demanar, sisplau, si vinc a fer l'entrevista, un plàtano i una guitarra, saps? Era el seu, el seu requeriment. Molt bé, anem al següent. Identifiqueu la cançó? Això és Sisa. No, això és Laura de Lluís Llach. Molt bé, això és Laura de Lluís Llach. Aquell moment en què es motiva molt. Que ell solos de guitarra i l'està fent un piano. Exacte, qui ho està tocant, això? Antoni Comín. Per què ho saps, Perquè per Twitter es veien moltes coses, i no hi ha gaires polítics que toquin el piano en públic, diguem. Jo no n'he vist cap altre. Tothom ha vingut al cap la imatge de Puigdemont amb la guitarra. No m'aixafeu la guitarra. És que Country Roads, clar, Puigdemont cantant. Després venia això. I no Take Me Home, Puigdemont no Take Me Home. No, ara en parlarem d'això, però el Toni Comín, no sé si heu anat en aeroports els últims 10 anys, suposo que sí. En els aeroports hi solen haver, malauradament, pianos. I allà doncs, et sents des de Laura de Lluís Llach fins al Sol Solet o quan les oques van al camp. El Toni Comín, a banda de tocar Laura, que això eren en algun acte, en algun aquelarre d'aquests indepes de Brussel·les, també ha tocat en aeroports d'Europa l'himne Els Segadors. És la típica que se la pren per quan li demanin saps tocar alguna cosa? Sí. I toques aquesta, perquè això sempre ho penso, quan toques el piano tu t'has de saber una cançó de referència, per quan et diuen toca alguna cosa. Per ell és Els Segadors, per ell és Els Segadors. Però, a més, Els Segadors amb una harmonia molt seva, també. Vull dir, et posa l'acord que vol i al final del vídeo és molt divertit perquè el Carles Puigdemont es veu amb la maleta dient molt bé. Ben orgullós del seu amic a l'exili. Ho tenim a tocar. I parlant del rei de Roma, ja el tindrem aquí a la porta. A veure, sentim-lo. És que s'hi posa com el vídeo, Sí. Allà, amb una taula a la casa de la República. Que li molesta la taula. És molt bo. Això serà al final, quan facin una sèrie de Puigdemont a Netflix d'aquí 20 anys. Els crèdits. Els crèdits, en plan, i no va tornar mai més, serà ell trist allà tocant la guitarra. Això és la música de VilaWeb, perquè això ho va penjar a VilaWeb i no ho vaig retallar. I no va retallar, vale. Hòstia. I també de fet hi havia una... Ara igual serà la pròxima pista, o no? No, ja no n'hi ha més, però efectivament amb quin grup va tocar la guitarra el Carles Puigdemont? No em referia a això, però també és veritat. Va tocar amb... Sopa de cabra. Però jo el que deia és que hi ha un vídeo de tota la colla d'amics d'aquests del Puigdemont. No sé si el Puigdemont hi és, però hi havia la Melero, la Rahola, en un lloc cantant Let It Be, el Joan Laporta, cantant Let It Be en una casa rural que havien llogat per fer, amics de Convergència. Típica imatge allà a la piscina. No, sí, és això, però al sopar. Al sopar, Let It Be... Us agradaria anar amb algun sopar d'aquests? Com a observadors, almenys. Home, jo crec que sí. Pilar, Rahola, tota aquesta gent han de... Però tu et poses allà i vas escoltant. Començaria... Sí, amb els amics. Els amics aquests, sí, tu i el Montilla de convidat, per exemple. El Montilla quina cançó cantaria? No sé. Si hagués de cantar alguna cançó... Por un pompero. No. Algo molt andalús, Jo crec que no. Jo crec que... No et sé de què cantaria, però que cantaria alguna cosa típica catalana. Sí. Però al seu nivell. És a dir, ell és conscient de les seves capacitats i diria no, jo no aspiro a tampoc aquí fer guirigalls. Però... Si em dius adeu, que semblaria el doctor Blanc, segurament. Ho he pensat, he hagut un moment que m'he quedat en blanc i he pensat, si ens dius adeu, cantar pel Montilla. Però mireu, a veure, de polítics està molt bé, però què tal si anem a músics professionals? Som-hi. Músics professionals ja ho veurem. O professionals, en general. A veure, són Tamassos, Macedònia. Per qui no ho hagi reconegut al moment,
fallo primer de tot. Macedònia és un grup amb cançons de tots els estils. Jo que he fet una mica de recerca i he escoltat diversos dels seus tamassos, però he dit, clar, no vindrem aquí a dir, oh, que bé, que maco tot, sinó bàsicament farem el contrari. Jo porto diversos moments de Macedònia en què igual podríem dir que no van estar Gaire afortunats. gaire afortunats, perquè clar, hem de pensar que aquestes cançons de quan daten. El primer disco és el 2003, si no m'equivoco. Jo el tinc, no és aquest? El Posa'm un suc o no és aquest? El primer disco. Hòstia, ara m'has pillat. No ho sé. No, el primer disco es diu Macedònia, a seques. Quan encara no es pensaven que els duraria 20 anys el xollo. I van dir posar el nom del grup al CD. Però va durar molts anys el xollo i és això, clar. Farem una mica de revisionisme històric, podríem dir que sí. Vosaltres, primer tot el que us volia preguntar és, si haguéssiu de ser una fruita, És que és la pregunta d'això, quina triaríeu? la magrana. Una cosa, una fruita que agradi als nens. Una fruita, no No sé què és això. No un enciam dolç. Tu, Pol? Sí, dolç. Per preferències? Sí. Hòstia, a mi el meló cada vegada m'agrada més. Jo la poma. Fruita de proximitat. Tu la poma? La poma, m'agrada la poma. Hòstia, la poma és la fruita més insípida del món. És com, no sé... Pues a mi m'agrada la poma. Res. Que sabeu que tenien És noms molt de... avorrida. És que Què dieu? ningú diu, hòstia, Què dieu, em ve de gust una poma. Doncs tenien noms de fruita les noies que cantaven, però també els que tocaven, Sí o no? Ah, sí? Els que tocaven tenien noms, els dolents, no me'n recordo quins eren, però sí. I clar, és això que us deia, agafarem una mica uns detalls i jugarem una mica al cancelòmetre, potser podríem dir. el De l'1 al 10 cancelòmetre. farem al revés, direm per educació. De l'1 al 10, quan creieu que eduquen les cançons que sentirem? Si us sembla, sentim el primer trosset. Això creieu que és educatiu? Home, ja predisposa l'edat del pavo, no? El mite. Sí, mama pesada, t'estic esperant a tu, diu? Sí, perquè es veu que la mare para pel mercat a xerrar. Una mica estereotips també de... Educatiu no, però sí que és veritat que ens ha passat a tots. Protagonista d'aquest vídeo, surt per segona vegada en aquest podcast en menys de 5 minuts, Helena García Melero. Això de bo, no? Surt fent de mare en això. I he començat per la part fluixa, però si us sembla, ara hem de jugar una mica perquè sentirem una cançó que ha sigut una descoberta, per mi no la coneixia, i m'he donat que hi ha alguna cosa que no funciona. Es diu Petons prohibits. Sentirem els tres trossos de les estrofes i heu d'intentar entendre què està passant. Primer presentem els personatges. En Marc té molts calés, va a un col·le que és molt car, rosset i entremaliat, vestir roba de marca. Qui més? A veure. La Marta viu com pot, va al El Marc i la Marta, Sí. de moment. vesteix drapecs deixats, morena, dolça i maca. Vale, molt bé, tenim la presentació, tenim Marta, hauria. el Marc que és ric, la Marta que és pobra, i llavors, bueno, aquí de moment hi ha una relació que bueno, no sabem on anirà. Vale. Sentim el segon tros, a veure què passa, a veure si endevineu què està passant. Va néixer un 6 d'agost, els dos nadons al mateix ventre i sense paró. La mare a contracor Què? es va desfer amb els ulls tancats del que plorava. Però què és això? Escolteu. Només té llet per un dels dos, només té llit per la martor. Vale. Esteu bé, Correcte, vale, bueno. està bé. No, abans de dir res, sentim la resolució del conflicte d'aquests dos enamorats, a veure què està Ja passant. tenen 14 anys, ja estan enamorats, s'agafen de la mà i el món els sembla màgic. La mare ho nota tot, té a prop els dos nadons, el cor li torna lloc, però el seu secret se'l calla. Ara sent la veu d'en Marc i oblida el plor que els va apartar. Porten vides diferents, però els seus ulls verds. Celebrem tots junts que els dos enamorats són germans! Però un moment, i la mare, es va la mare abandonar li és perquè igual. només tenia llet per A la Eli és igual. I celebrem-ho, ja veuràs, posa. Petons Però prohibits. endavant, no? Apa, O sigui, ja està, una història. I és que Apologia de l'incest o... una cosa que va abandonar van abandonar, no podia mantenir els dos, perquè i era es va pobre. quedar amb una. Va quedar amb una, bueno, I l'altre el va donar a una família el va donar amb rica. adopció.
Hòstia, això és molt del segle XX, durant família rica. Bueno, la família rica el devia adoptar a Que posteriori. és el tiet ric que havia anat a fer les Amèriques. Exacte. Doncs la qüestió és que aquesta cançó me l'escoltava i deia però pot ser que siguin germans. Està parlant d'això? Dues vegades i efectivament està petons I s'aprova, en plan, no hi ha cap Sí, mena de no, conflicte. la mare calla, bueno, doncs ja se n'adonaran quan tinguin un fill, els hi surti. Però vosaltres escoltàveu Macedònia o no? Sí. Jo, sí, el disc aquest... Aquesta cançó, per exemple, l'havies escoltat. Jo aquesta no la coneixia. Vosaltres creieu que algú de menys de 12 anys, o sigui, Bueno, intentar... Aquest no és el punt, jo crec. El punt està en per què fas una cançó No, sobre l'incest. absolutament, però... Fet per una persona de 45 anys, perquè les cançons no les feien les nens Aquest és de el 13. problema de Macedònia, que són cançons per a jovent, escrites per segurament un vell verd. Bàsicament. Sí, a veure, jo no vull entrar en aquest tema molt en profunditat, Bueno, no, Però se'ns mirarà aquesta pas. secció és per entrar en però el sí, tema. realment crec que no acaba de ser del tot correcte. No sé, Molt bé, tu sí que n'estàs sent en diversos massa. sentits. No, ara anem a mirar encara coses més... Anem pujant, ja veureu, Anem pujant de Primer to. A veure, Hòstia. què passa? La cançó Superfashion, aquesta sí que la coneixeu, té detalls com aquests que, bueno, igual cancelòmetre. Sentim-ho, a veure. Però com que sé que estic tan bona, m'és igual suspendre o aprovar. Apa, si ets guapa, t'és igual suspendre o aprovar. La frase, És la frase. I no es queda aquí. Una altra cançó. Escolteu, aquesta és bona, Bueno, bona. Les nenes parlaran d'amor, els nens de nenes i futbol, però jo... És que també... 2013, tampoc és tan enllà, 2013. 2013 és això? Això és 2013. Ojo, Hòstia, 2003, com ha canviat? En 10 anys, En 10 anys com ha canviat les coses. Malgrat tot, igual, no acabava de ser ja... En aquell moment tampoc igual... No. Ja ho podria haver pensat llavors. Sí. Però ara, des de la distància, encara ho veiem una mica més exagerat. Que fort. I per últim, ja anem una mica més amunt encara. Sí que és veritat que he de dir que el tall està tret de context, però és igual. La frase la diu igual i va de que és un nen mimat i que fa les coses que vol. Però quines coses vol fer aquest nen? A veure. M'he preparat llet amb Nesquik. Bé. I he agafat un llibre però que era molt avorrit. Bé. He jugat a la Game Boy fins que els ulls m'han Bé, caigut. Després m'he posat a mirar webs de Pixicools fins que no sé com he carregat el ratolí. Què? És que hi ha paraules Quina que frase sí he que- dit? Algo de Pizziculs, Algo de Pizziculs, només s'ha entès això. Podem tornar-ho a sentir, David, sisplau? És que, clar, amb la música així alegreta, M'he Ja. et va colant coses, però fixeu-vos en el que diu. I he agafat Vaig a la un muntanya. llibre però també. que era molt avorrit. El llibre avorrit, bueno, ho entenem. Ha jugat amb la Game Boy. I ara escolteu bé. Després m'he posat a mirar webs de Pixicools. Després m'he posat a mirar. Webs de Pizziculs i s'ha carregat el ratolí no sap com. Clar, a veure. jo no acabo. Mare meva. A veure, generació nascuda a partir del 2005. Mireu Generació Porno, que allò és un programa molt interessant que intentarà Sí, però clar, el combatre... senyor que componia per Macedònia no és de la generació del Per 2005. això que... A veure, almenys tenia alguns Una referents, cançó per introduir els nens a la sexualitat. No, bueno, Potser va que és un nen mimat, realment, i que fa el que vol. Però bueno, no sé si calia... Clar, si no sé quin Hòstia, era el és molt públic bèstia. tampoc el públic objectiu de les Macedònia, quines edats, però bueno, De 5 a 13 màxim. Sí, no? Vull dir, no. Van venir Solsona a la plaça Sí, del Camp, sí, jo me'n jo vaig anar, recordo. jo vaig anar al teatre. Jo he vist la següent Al teatre generació. també? Clar, al teatre ja devien ser no ens allò, van agafar. les escorrialles Passar al camp, sí. al final del grup. No, ja s'ha acabat a Macedònia, si us agradava, doncs lamento dir-vos. Per fortuna. Bueno, sí. Bueno, es podien Ara- haver redimit d'alguna manera, potser. No? Sí, bueno, a veure, és veritat que aquests últims anys més cançons... La del senyor Verd està bé, tenia El senyor Verd l'he buscat, sí. Hi ha moltes de... fan una mica de cringe, aquestes... Jo ploro un català, jaja, no sé què, el senyor del Però almenys hi ha un guardaríem... missatge inofensiu. Sí, almenys no... Sí, no, el missatge no és ofensiu. I jo fins aquí. Ja he acabat. Va, doncs. Us recomano, bueno, de fet, vull fer una última crida. Segur que hi ha gent dient, no, pot ser, s'ha deixat aquest tros de la cançó que és molt pitjor de Macedònia. Escriviu-nos, ja farem un fe de rates, ja farem alguna publicació o el que sigui, perquè jo ho he mirat això una mica potre. Els títols que em semblava que podien ser problemàtics, me'ls escoltava i deia, aquí encaixa. Doncs si en sabeu més, passeu-nos-ho perquè ens interessa també. Soc una nena supermona. Temazo. Jo ara estava pensant, allò que vam fer Pol Sota, recordes la primera temporada? Que teníem com unes falques així que deia, decadència, dimarts, o Hòstia, paciència. sí. Qui ho feia, allò? Potser podríem recuperar-ho, hòstia, no me'n recordo. Tu te'n Jo recordes? tinc la de qui pista vam aquí, dir o si no? voleu la tirem. Sí? A veure, la A pista. veure, va.
És dimarts i ja no tens paciència? Tranquil, espera't una altra setmana per mirar Decadència, perquè ara, per falta de noves idees i allargar la temporada, seran programes bisetmanals. Però no era així, no? Ricard Llotart! Qui tenim aquí? Molt bé, molt bé. Molt bé, benvingut. Hola, què tal? Hola, a tots i a Ricard. totes. Molt Tot bé, bé? aquesta setmana Ricard Llotart Tot correcte. és la veu de la primera temporada de Decadència. La segona es va enfadar una mica perquè no li vam dir. Sí, no li La vam dir realitat, vam anar tan tard que no ens vam parar ni pensar a fer coses. Bueno, vam d'aquestes. canviar el No és format, perquè- vam canviar el format, però mira, els camins s'acaben trobant altra vegada Sí, i tornem a Tot coincidir. arriba, tot torna. Però bueno... Què ens has portat avui? Jo avui us vinc a dir una cosa, però falta com ritme aquí, falta com piano, Falta música. Falta swing. No, què anava a dir? Primer de tot una cosa, aquí falta ritme, falta una mica de... A veure, on és el Manwish? No tenim el Manwish per No el aquí? tenim aquí, no tenim el ningú. Ja no n'hi Tenim el Manu Guix no, però el Ricard Ostrell sí. Ja sé de lo que anirà la cosa. No, doncs no, anem a dir una cosa. O em feu una entrevista a mi o faig alguna cosa de ritme, com us dieu, qui sou, aneu tard. Sí. Hi ha una tard. Vale? Tranquils, ja continuo jo. Avui el noticiari amb Ricard Ostrell, seguidament el trànsit amb Ricard Ostrell, a continuació el temps amb Ricard Ostrell, minuts musicals amb Ricard Ostrell i la novel·la del Com si fos ahir de després del TN amb Ricard Ostrell. Així doncs, abans de començar el Manu Guix, no? El Manu Guix no el tenim? No hi ha el Guix? Doncs si no hi ha el Guix, la pissarra avui estarà trista. No, ja està, ja hi torno. Aquesta, això està bé. Aquesta No. Puc batisar la història del Manu Guix, que li deien el capo de la droga, Sí, que li deien el Manu Guix. Hòstia, sí, És que és sí. espectacular. Sí. Oi, em cau. Jo no en sé portar de coses. No, ni tu ni ningú. Nosaltres tampoc. Aquests cascos li cauen a tothom. M'ho he volgut posar així modern per darrere Clar, i no ha funcionat. Què anava a dir? Que ara la gent es deurà pensar, hòstia, què hi fot aquest tio aquí? Això ens Un preguntem tio nosaltres. bueno, que és músic, que toca el saxo, o intenta, sí. que aquí n'hi ha dos que em podrien desmentir, però jo realment també m'ho plantejo, què coi foto jo aquí, però jo crec, que podria assegurar que és perquè, clar, vaig estar a primera temporada, com s'ha comentat, saps? Llavors el programa va començar a agafar renom, hòstia, Decadència... Hòstia, una cosa fora mida. Mira, que se sent al final aquella veu, escoltem-lo. La segona temporada, ja al primer minut ja el Marc ja parlava del Ricard Llotart, i el primer programa va començar fort i llavors ja va començar la segona temporada en Decadència. Pitjor que les GAE, el tio segurament té apuntats els minuts Sí, el seu nom. Però perquè em vaig fer un vídeo i me'n recordo d'això. Se'm va mencionar en... I llavors el programa ja va començar a caure. A partir de la segona temporada ja va això, amb Decadència. Exacte. I llavors van dir, sí, posada en calçador i a sobre 2 cops, que el primer no m'heu sentit. Ho hem sentit, passa que ho hem obviat. I llavors van dir, hòstia, va, truquem-lo, saps, així, que vingui de tant en tant o cada, saps? I llavors, com que sortirà al final, si és que surto, potser només és aquest, el mirareu sencer i llavors jo crec... El tallarem i directament direu, Ricard, mira. Jo crec que és això, que volíeu això i dic, doncs aquí estic. No, però depèn de tu, si tornes a sortir o no. En principi la idea és que sí. Però qui li dirà que s'ha equivocat de samarreta, que aquesta no és la de Decadència? Ja, aquesta no és la de una altra? Decadència. Qui li dirà? A veure. Hòstia, De fet, anem a és que la explicar. seva la Tio, tinc per jo. un dia... Va comprar la samarreta de Decadència. La volia portar avui, t'ho prometo. Però jo Encara no la té. encara no la tinc. Fa de mig any. Jo l'he pagat, aquesta samarreta. L'has pagat? No, No, Ah, no l'has vale, pagat, vale. no l'has pagat. L'ha pagat el pols. però havia de colar d'alguna manera. Jo de música no en sé res. Bueno, passa res. No en tinc ni punyetera idea de música, però o sigui, jo porto molts anys anant a música i ho vaig deixar. Ho vaig deixar per un sentit de que no m'entraien. I dic, bueno, doncs fes el que puguis fer amb música. I aquí porto un full amb tot el que sé de música. És que... Per la gent de Spotify. Aquí porto un full amb tot el que sé de música. No, de Spotify. Que si veieu no hi ha res. Clar. Hòstia puta, la mare que el va parir. Però tranquils. Però no, perdó. Espera, Aquest full l'has portat des de casa? Sí, l'he portat a casa només després per fer aquest acudit. I el que vindrà després, perquè tranquils que és una fulla i és blanca, saps? Com la nota. Sí. No diré no, és que us ho explico. Us l'explico perquè així riem tots i no em quedo sol.
No, ja està. Era per fer l'esquetx del principi. Jo és que tinc una mà de papers que no me'ls estic mirant. Déu-n'hi-do, Però el pitjor és que ho dius tot de Tens memòria. temps. Temps i text. Sí. Temps el que vulgueu. Però jo vinc a parlar d'una cosa que em preocupa i bastant. I és el fet de les IA, o depèn de quin idioma, de les AI, que no confondre amb una cançó de Charango, ai, oi, vale. Però és la intel·ligència artificial. O sigui, la intel·ligència artificial i direu que té a veure amb la música. Tranquils. Ja vindrà. Ja he dit que no en tinc ni punyetera idea, però ja vindrà. I que tothom hem vist els vídeos aquests a l'Insta fets amb intel·ligència artificial, les fotos, i que comença a ser una mica preocupant. I hi ha una pàgina, que no me'n recordo el nom, i si me'n recordés tampoc el diria, que penja cançons que canta una persona i li posa la veu d'una altra i dic, hòstia, que això ho trobo bastant preocupant. Sí, de Freddie Mercury, això. Sí, doncs n'hi ha alguns que són molt iguals i anem a posar la primera cançó i vull que endevineu a veure quina cançó és, que ho endevinareu fàcil, i el cantant. A veure si ho trobeu. La cançó? Camisa negra? Vale. També talles els àudios com el Pol, tu també? Sí, bueno, però perquè... No, aquesta setmana ja ho he fet. Aquests crits són molt bisbalers. Sí, aquest crit potser, però ara la veu... És l'Ares. Jo tiraria per un altre lloc. Guaita, que no canta, I ha entrat... és el Freddie Mercury. A veure, un moment. Bueno, és el Freddie Mercury acabat d'empastillar-se. Sí, la mandíbula una mica suelta. És a dir, el Freddie Mercury. El pots treure ja, si vols, sí, no. Quan poses un cantant en anglès en una música castellana és el que passa que et trobes... També vull matisar que al revés passa igual, tu poses el Bisbal a cantar en anglès. Home, seria molt bonic. Ha passat o no? Segurament, no? Ara ho buscarem. Sí, tinc ganes. Doncs parlant del Bisbal, que avui m'has parlat del Freddie Mercury, tu has mirat? Bueno, ens agrada, a Decadència ens agrada xafar-lo de seccions. I abans he dit Bisbal, t'hi has fixat? Sí, m'has dit Freddie Mercury, ha entrat Freddie Mercury, i he dit Bisbal, i entrarà Bisbal, però... A veure si endivineu la veu. Aquesta jo la trobo clavada. Potser... Que són moderns. Quevedo, és modern. Sí, Quevedo? És Quevedo. Però no és ni el poeta ni Joan Boix. És aquell cantant canari que es va fer famós per aquelles cançons com Quédate i Quédate. Saps? I doncs aquesta la trobo espectacular. Sembla molt clar, també els que veus a cantants a vegades és difícil de reconèixer-los perquè si els trobem una tessitura o el que sigui... No, jo ho trobo espectacular i em preocupa una mica, però això no ve d'aquí. O sigui, ja durant molt de temps ja hi ha hagut gent que ha fet aquestes coses que no ho feia des d'un ordinador i ho feia des de casa o ho feia fent vídeos a YouTube. Cantaràs? Què passarà? No cantaré. Ho intentaré. Ojo, Ricard, perquè vostè té 10 minuts i encara no ha fet res. Que és diferent. De moment, molt parlar. No, porta la intro. L'últim dia ens van portar un però és que és fins allà, saps què vull dir? O sigui, quan jo acabi això ja estic. No. A veure, si cantes, vull dir, ja ens semblarà tot bé. No, hi ha això només. No hi ha més que això. A veure, i què cantaràs? Hi ha una cançó que jo ja la tinc la lletra aquí perquè se la sap tothom, que en algun moment quan me'n cansi us diré va tots junts, allò que fan els típics. Sí. Què diu? No l'he llegida. No diré aquí, però allò que fan els típics. No l'he llegida, puc intentar endivinar, et prometo que no l'he llegida. Puc intentar endivinar quina cançó és? Coti per coti. No, però és catalana. És que volia buscar una tessitura una mica més... Músic de carrer. Per aquí era la segona opció. Però no. És una altra que ens coneixem tots, que... bon dia. La dels pets, no la de... Hi havia molt preàmbul. Aquella la de Maris, no. La de bon dia. La dels pets, vale. Sí. És que he posat bon dia i la primera que se m'ha baixat és la del de Maris i ho he hagut d'esborrar. És bona també, Sí. I llavors farem el que es feia abans. Saps? En lloc de tenir una IA,
i tindrem una desintel·ligència artificial que serà la imitació o paròdia o intent d'imitació o paròdia. A tope. Hi ha karaoke? Hi ha karaoke. Sí, hi ha karaoke. Va. I el Pol o el Marc té un full, vale? I tu, exacte, hi ha uns noms i tu diràs el nom i llavors jo entraré amb el d'allò. Farem veure que no està marcat, però tu he marcat a un lloc que ho has de dir. Com si diguessis personatges aleatoris, però ja estan marcats. Com si fossin aleatoris, vale? No, jo aquí no hi veig cap nom, però jo aniré dient persones que se m'acudeixen. Bueno, acabarem ràpid. No. Doncs intentarem fer lo de desintel·ligència artificial. Ets un atrevit, tio. Ets un atrevit, tio. Poli, música forta, música forta. És el Damià, Bonsfill. No, l'altre, el Damià... El Lil Dami. Puja. Jo no sé quan entra. Marqueu-m'ho. Vale. Poli molt fort, de la música. Quan diu la vella Montserrat, doncs abans. Està pensant. Està pensant, no passa res. Ara hi ha el campanari. Però hi ha la intro, el taca-taca. Sí, hi ha la intro. Podria haver-ho tallat, però... No hi ha acords, no? Jo no sé com poso acords legals. Això està bé? No totes les cançons valen per d'un. A veure. 1, 2, 3... La vella Montserrat Lluís Llach? desperta el barri cops d'escombra, tot cantant les primeres persianes s'obren feixugues. Jo no li veig, a veure, l'Eduard Ponset, què diu? Darrere el vidre entelat el cafeter assegura no era penal i es desfà la conversa igual que el sucre en el tallat. Va, Pep Guardiola. Bon dia, ningú ha demanat però fa bon dia. Sí, no fina gaire. Damunt el cap un sol ben insolent il·lumina descarat tot l'espectacle de la gent. I el Rajoy, va. Ziga-zaga. Ara és el moment. Bueno, doncs fes tu pensar, com ho faries? Un gallec parlant català? Això no m'ho he mirat, no m'ho he mirat. Ja... Va. Al bell mig de la plaça la patxatera pren paciència amb la Consol que remuga i regala grans bafarades d'alcohol I el Serrat? i el padrí es reposen. L'avi Josep no es deixa perdre cap detall i amb les guares pregunta quants dies més té de regal. Va, la tornada amb el Núñez, va. Bon dia, ningú l'ha demanat però fa bon dia. Damunt el cap el sol ben insolent il·lumina descarat tot l'espectacle de la gent. És el Torrente, com s'ho diria. N'és xiclat que la pixunda i n'és que ja està. Va, deixem-ho aquí. Ja. Un atrevit. Et queda algun aquí a la recàmera o què? Hòstia, Torrente. Me debes 100.000 pesetas de whisky, Torrente. Nos vamos mañana, nos hacemos una de esas. Ja està. Núñez, jo t'ho he de dir, Núñez, el clau és molt. És que cantant... Cantar és difícil, No, però... Quin riure, boig. Jo he preferit fer risa que no fer-ho bé. No, superguai. I no he fet cap I el Rajoy, trobo que el que diu el Pol per parlar en castellà i això, molt ben salvat. Molt accent de la Pobla de Segur, sí. Sí, Rajoy de Solsona. Què és la Pobla de Segur, si no la Galícia catalana? És que és això que deia, dic, jo ho he fet a Mià, això, i llavors la IA fa això, fa el que pot. No, però això... Veus ben portat, tu has fet una intro, has plantejat el tema. Sí, imagina't. Millor que segons quins col·laboradors. He pagat 50 euros al Rincón del Vago. O creadors. Sí. No, m'ho ha fet la IA. Dic, un guió per decadència. Sí? Sí.
I m'ha fet això. Això un dia ho farem. Sí, sí. Un dia ho Passa farem, que sí? hi havia un tros de que es parlava de morts i del cantant de buos. I vaig dir, no. cantant de bus com el portes. Sí. Hòstia, no. L'he fet, però no el faré. Ara el fas. Vale. És igual. No, perquè no me l'he mirat i sóc d'aquests que ho miro abans de sortir. No, és una veu... Primer l'ha de desbloquejar. Sí, a vegades sí, però si ho portés més com el Carlos Latre i aquests que viuen d'això... És a dir, si tornes, que ens ho pensarem, ens promets que ens faràs el cantant de buos. Dient alguna cosa sobre drogues? Si torno i que no sé si tornaré, però si torno prometo que hi haurà el Guillem, es diu? Sí. Guillem cantant de buos, àlies... Guillem cantant de... no la vull dir abans d'hora. No la vull dir. Sí, està fent en plan, hi haurà no sé què, i va deixant coses en blanc perquè l'haurem de tornar a fer venir, Perquè així la gent ja entra. Ja és allò que no es va aconseguir la segona temporada perquè no va ser bueno. Si voleu que torni ens ho dieu, si no, més encara. Sí. Però ja que tenim aquí Ricard, aprofitarem les teves dots musicals, com ja has dit aquell full que ens has portat tan maco, que em sembla una broma espectacular portar un full blanc de casa, només per fer la conya aquesta. 3 conyes m'han donat, imagina't. És veritat. Molt bé. Doncs ara farem una cosa que es tracta d'endevinar una cançó. Que els que no ho sabeu, tornaré a repetir, el Herle manual, que és el Herle però manual, i per tant, el David i l'Arnau, que són les persones que estan aquí darrere l'ordinador, tot això que sentiu ens ho fan ells, ens hem preparat alguna cançó sentint-ne un tros i hem d'intentar endevinar quina és. L'he escoltat, l'he sentit. Pot ser el pa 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 pam pa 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 pa, no sé aquesta, Deixeu una mica més. És que és molt ponaeri. L'Eurovisió. Sí, la copiada de Flying Free. La que copiada de Flying Free. De tu. Sí, mira. Ja és això, Sí, sí, és Flying Free. Que és espanyola aquesta dona del Flying Free. Digue'm? Això és Ava? És de Ponaeri, sí. Ponaeri, tio. Chiquitita també sona aquí. Chiquitita? També hi ha una cosa que sembla d'Ava aquí. Ava? És que Eurovisió va de robar. The Winner Takes It All. Sí, The Winner Takes It All. És veritat. És a dir, si mai ens presentem a Eurovisió, haurem de copiar algú. Hòstia, ens hem d'estudiar això d'anar a Eurovisió, haurem de parlar amb algú que en sàpigui. Ja ho mirarem. Va, ja veurem què Home, seria xulo. Feu-ho estil Chiquila 4, que és... Chiquila 4 no. Chiquili 4. Soc dislèxic. Tu, Chiquilín, Pau? Chiquilín, exacte, pels fans Chiquilín. Que és qui va treure més punts dels últims. Qui? Chiquili 4, n'ha tret més que els cantants que diuen que són cantants. No, la Chanel va tercera. Bueno, sí, la Chanel, però té com un programa de televisió, tampoc, una colònia. Marc mental espanyol, Bueno, sí, és que falta referents. Ara els podcasts de la gent es diu Marc mental espanyol, no sé què vol dir. I sí, és veritat, però hem fet Macedònia, que no hi ha res més català que Macedònia. I no hi ha res més català que criticar una cosa que va agradar molt l'any passat. Molt bé. No, ja? Ja està. T'ho passat bé, Ricard? No, però fins aquí. Bueno, haurem de tornar. A veure si ens tornem a veure. Sí, a veure. Ara ho parlem. Ara som-hi. Adéu.